com hem de donar ordres i instruccions. L'infinitiu és la forma verbal no personal que utilitzem per a anomenar els verbs. Així, parlem de verbs com callar, comprar, vendre, parlar, cantar, dormir, riure, etc. Per a expressar ordres o prohibicions, únicament podem utilitzar esta forma verbal precedida de la preposició a. Per tant, sí que podrem dir a callar he dit, a dormir que ja és tard, però no podrem expressar ordres i prohibicions amb esta forma tota sola, perquè les ordres i instruccions van en imperatiu i en segona persona del plural. Farem igual quan donem instruccions generals, en els rètols, per exemple, i també quan proposem realitzar exercicis o activitats o quan fem recomanacions de qualsevol tipus. Vegem-ne alguns exemples. En un rètol d'una porta hauríem de posar tanqueu i no tancar. Per altra part, hauríem de dir mireu els missatges del correu i no mirar els missatges del correu. No crideu en les aules i no cridar en les aules. Finalment, hem d'evitar també les formes del tipus veges anomenades reflexives i substituir-les per formes com les anteriors o bé per expressions introduïdes per la forma verbal cal. Vegem-ne de nou uns exemples. Hauríem de dir una vegada més si t'encoromines. Vegeu lleures i converses d'un filòleg. I no una vegada més si t'encoromines. Vegas, lleures i converses d'un filòleg. Igualment, hauríem de dir en la preparació del viatge cal considerar el pressupost i no en la preparació del viatge consideres el pressupost.